variar, començava amb el micro mutejat. Som-hi, que això res pot anar malament, va, som-hi, recordeu, saludar pel xat. I una mica de confusió, com sempre, que comencem aquest atac a l'espai, amb ritme, va, som-hi. Bones, Marieta, gràcies per saludar al xat. Hola, Iria, hola, Another TV Viewer, hola, Commander Root, tota la gent que no passen per aquí, aneu passant i saludar. Hola, Joan, bona tarda, bona nit, Iria. Hola, què tal, com esteu? Bé, he començat amb el micro mutejat, efectivament, ja per variar, sempre fotem la gamba amb alguna coseta, però no passa res, perquè som a Fires i Festes de Santa Creu i aquestes coses s'han de perdonar. Avui, a més, hem tingut una tarda intensa de futbol, que sobretot el directe d'avui serà del que parlarem. Avui l'hem avançat 30 minutets i serà un directe una mica més breu. Avui, de fet, no tenim convidat a la tertúlia, perquè volíem fer això, un atac a l'espai intens, breu, però efectiu. Així que, sense més, anirem una mica a encarar els temes que havíem de parlar avui. I abans d'anar cap al rampell, com diu la Iria, començarem felicitant al Futbol Club Barcelona femení, que ha aconseguit un èxit històric i avui ha guanyat la 8ª lliga, en aquest cas la lliga ara mateix anomenada la Lliga F, la 8ª lliga femenina de primera divisió de futbol femení, i ho ha fet a més de manera brillant. Just la setmana que aconsegueix passar a la final de la Champions. També repassarem una mica el que ha estat aquest Figueres 2, Banyola 0, que hem pogut veure en directe des de l'estadi, i també repassarem així breument i per sobre el que ha estat aquest primer partit d'anada dels play-off d'ascens que enfronten al Club de Futbol Parlada i a la Unió Esportiva Sant Andreu. És un partit que hem tingut aquí al costadet i també volíem fer una ullada, ni que fos de reüll. Sobretot, com sempre, comenteu al xat, preguntes que voleu fer, comentaris, voleu comentar la vostra i comentar la jugada, sereu més que benvinguts, que al final això de Twitch és del que es tracta, d'intentar interactuar amb vosaltres el màxim que es pugui. Així que molt benvinguts a aquest atac a l'espai i anem a parlar de futbol. Així que, sense més, abans de res, com dèiem, el Barça femení va aconseguir un gran èxit aquesta setmana, classificant-se per la final de la Champions femenina, cosa que manté encara aquesta força de la revolució que està suposant el futbol femení i sobretot a través del Barça a la societat catalana en general, fins i tot podríem dir, a l'esport en particular. I vam tornar a veure una escena fantàstica com és el Camp Nou amb 72.000 persones. Vam tenir la sort de poder-hi ser, acompanyats d'en Ferran Quintana, el nostre col·laborador del canal, i bé, vam gaudir d'un partit de patir. No va ser una exhibició de futbol, va ser un empat a 1 contra un Chelsea molt guerrer i molt físic, però que bueno, al final es va aconseguir l'objectiu, que era classificar la final de la Champions, que es jugarà contra el PSV Eindhoven, que es jugarà al camp del PSV Eindhoven, disculpeu, però que encara no té rival. Serà el dia 3 de juny i espera a la final el vencedor entre el Wolfsburg i l'Arsenal, que s'ha de jugar demà, la tornada. Però abans de res, abans d'analitzar més en profunditat aquests resultats, sí que es volia compartir un vídeo que vaig gravar
el divendres, abans d'ahir, vale? On reflexionava una mica sobre l'impacte en els mitjans que ha tingut aquest fet històric com és classificar per la Champions. Així que, si em deixeu un momentet, us comparteixo aquest vídeo. I com sempre, si voleu comentar qualsevol cosa que veieu aquí, Hola Padawans, benvinguts. què tal, com esteu? Avui som divendres, això ho estem gravant en divendres perquè volíem fer-vos una petita reflexió que potser el diumenge ja no hagués tingut tanta força. Us explico, ahir vam estar al Camp Nou perquè ahir el Futbol Club Barcelona femení jugava a les semifinals de la Champions contra el Chelsea i van aconseguir una fita històrica que és tornar una vegada més a classificar-se per la final de la Women's Champions League que es disputarà a Eindhoven a principis de juny. El cas és que com a seguidors del futbol, en el meu cas com a culer, ja ho sabem que els dos clubs que compartim són la Unió Esportiva Figueres i el Futbol Club Barcelona, com a culers, l'orgull que sentim per aquest equip és increïble i ahir a més vam tornar a ser 70.000 persones a l'estadi, cosa que és una mostra impecable de que l'avenç del futbol femení és totalment imparable. Però tot i així hi ha molts elements de la nostra societat que resisteixen a acceptar aquest canvi. La mostra més evident la tenim als mitjans de comunicació, i és que avui al matí feia una ullada per veure com veia les notícies. Ara estem a la tarda, però avui al matí no era millor la situació que la que us ensenyarem. La veritat és que m'he emprenyat bastant. Acompanyeu-nos que farem una volteta ràpida pels mitjans de comunicació. Si anem a Marca, diguem-ne que és el diari més important, diguem-ne, a nivell de premsa esportiva de l'estat espanyol i segurament també el més llegit a Catalunya, si comencem a mirar trobarem moltes notícies, algunes autèntiques xorrades, algunes que no tenen a veure amb l'esport. De fet, notícies femenines, conforme anem baixant, en protagonisme femení només trobarem aquesta, la de primera plana, que ens parla d'aquesta aventurera que es va estar 500 dies en una cova, que, no és una notícia precisament nova i tampoc no seria ben bé esport, és aventura, i està bé que se'n faci una notícia i un reportatge, però tampoc no és actualitat. Y podem seguir baixant, trobarem notícies com Caterina Safarova deja fascinados a sus seguidores con un espectacular topless, i haurem de baixar molt més, i trobar la paradoja de Javi Guerra, el nuevo héroe de Mestalla, el bochornoso ranking de las peleas más lamentables del deporte, ajedrez, el duelo entre hombres y mujeres en la quinta ronda del Festival de Salamanca en directo, i encara no hem arribat a cap notícia del Barça femení, que la trobem aquí. Fixeu-vos si hem hagut de baixar baix per arribar a la notícia de dulce resaca del Barcelona. Increïble, no ho podia creure. Un títol en capilla i 1,2 milions en caja. Vull dir que parlen de tot menys del rendiment i de la fita històrica que va suposar la victòria d'ahir. Bueno, l'empat, però el passe a la final. Amb l'AS no serà massa diferent, com era d'imaginar. És el segon diari segurament més llegit, i també haurem de baixar moltíssim fins a trobar una notícia que ens parli del Barça femení. Podem seguir baixant. Seguirem baixant. Per cert, hola Cata, hola Javi Montero, hola Ivan 1010, merci per estar aquí seguint el directe. Parlant d'equips de futbol. Fins a trobar aquí, Alexia se hace esperar, futbol femenino, ¿no? El Barça gigante europeo, fixeu-vos si hem hagut de baixar. Podríem dir, és premsa de Madrid, no són culers, són madridistes, efectivament, sabem que això és així, però tot i així anirem a veure les pàgines suposadament d'entorn culer fetes a Catalunya i veureu que el resultat no és massa millor. A l'esport,
Fixeu-vos tot el que hem hagut de baixar per trobar la notícia Hansen, l'estrella que no necessita focos per a brillar. Hem hagut de baixar molt i sempre, fixeu-vos, requadres petitons. Mundo Deportivo, agotar les entrades per la final de la Champions en la zona culer, però fixeu-vos, tot el que hem hagut de baixar. I igual, notícia ben petiteta. I mireu això, sobretot remarcar que ara parlem de mitjans catalans. A los vigilantes de la playa, perquè veieu on està la prioritat i com entenen els editors la funció i el paper de la dona que ha de tenir amb aquestes publicacions. Bé, ja veieu, posat música imperial, música de mal, perquè entenem que per lluitar contra aquestes injustícies encara queda molt per fer. Creiem que aquest canal és una petita de sorra que humilment podem aportar, on intentem fer-nos ressò de totes aquestes històries, donar veu també a dones que intenten participar de la vida esportiva en total normalitat, però si no ho fem en tots els àmbits de la vida, a tot arreu, entenem que cada lluita és important, encara ens queda molt i molt i molt per arribar a assolir el que ha de ser una igualtat efectiva amb el món de l'esport. Així que res, només volem deixar aquesta reflexió i res, us deixem seguint amb el directe. Que com us quedeu flipant, la veritat és que com el pregó de Fires de Figueres, on la presència masculina va ocupar una mica també això, no? I al final és això, estàvem parlant de periodistes, no? de càrrecs importants de la ràdio, de mitjans de comunicació, i com, ostres, la presència de la dona en tots aquests espais d'expressió i d'expansió encara costa molt, i això de retruc afecta, òbviament, a l'esport, no? Per això és tan important el que està fent el Barça, és tan important que també com a aficionats al futbol i gent que compartim aquestes aficions estiguem una mica al loro de tot això i que no deixem de mirar-ho des d'aquesta mirada crítica, no? Perquè la veritat és que és bastant per flipar. Ara en Joan deia, sí, no es parla gaire de futbol femení a les xarxes, va creixent, però falta molt perquè la gent en general li doni la mateixa importància al futbol masculí. Bueno, però a poc, no? A poc. Un exemple, ara mateix, el que estem fent. I sobretot això, no? A Figueres tenim la sort que la Unió té un primer equip femení, al qual podem seguir i animar, i que a més ho agrairan moltíssim les noies, que divendres que ve tenen partit a Vic. I res, ara sí que aniríem ja a veure una mica això, no? El que dèiem, aquesta classificació aquesta victòria a la Lliga F, no? Que l'han fet amb solvència. Tenim el Barça amb 78 punts, 10 més que el Madrid, 26 victòries, 0 empats, 0 derrotes, 108 gols a favor i 5 gols en contra. Vull dir, pot semblar fàcil fer això, és evident que la distància amb la resta de competidores és gran, però mantenir i la concentració i la perseverança i la fortalesa mental no és gens fàcil. Per tant, ostres, molt de mèrit al que està aconseguint aquest equip a la Lliga Femenina. Si us sembla, us posaré unes imatges aquí de stories d'Instagram del que ha estat la consecució d'aquest títol de Lliga. Espereu, m'han saltat això. A més, avui ha tornat l'Alexia a trepitjar un terreny de joc, cosa de la que ens alegrem infinitament. I aquí la tenim, amb el títol. L'estadi Johan Cruyff a rebentar la gent, que no podia ser d'altra manera. Així que un èxit increïble de les noies i sobretot això, ostres, que hem de... Encara que no hi hagi culers, que hi hagi gent que no sigui culer aquí mirant el directe, la veritat que com a seguidors del futbol i gent que estima el futbol, veure que les dones per fi estan aconseguint recuperar tot aquest protagonisme s'ha de reconèixer i s'ha de valorar. Dèiem que a nivell de Champions quedava això, no? Quedava estar atents
el resultat entre l'Arsenal i el Wolfsburg, que juga demà a les 6:45. A l'anada va haver-hi un 2-2 i ara juga al camp de l'Arsenal, i d'aquí sortirà l'altre finalista, que com dèiem es jugarà el dia 3 de juny al camp del PSV. Va, unionistes. Hi ha unionistes per aquí encara al directe o no? Algun n'hi ha, Vull que, sobretot, ara al xat escriviu què us ha semblat el partit, com l'heu trobat. Sé que amb en Joan ja hem pogut comentar la jugada, hi ha gent que hagi estat veient el partit, no sé si en Javi Montero, Catà o que Jaime Arma han pogut estar a l'estadi de Vilatenim mirant el partit. La veritat, partit 2-0, partit que són 3 punts tranquils, cosa que s'agraeix. Segurament, mira, Òscar Garcia diu un bon partit del Figueres, i Joan, partit de la Unió bastant avorrit, ja tenim dues visions. Crec que és això, ha estat un partit solvent, vull dir, s'ha patit poc, la veritat és que el Banyoles no ha fet gens de perill, i el Figueres tampoc és que hagi estat un escàndol ofensiu, però amb 2 córners molt mal defensats per el Banyoles ha estat suficient per endur els 3 punts cap a casa, que eren molt importants veient els resultats que s'han donat a la resta de camps. No? Si mirem la classificació, ara ja ens trobem això, no? amb tercera posició, no? A més, el Vic ara es situa, vull dir, aquí falta actualitzar el Vic que ha acabat guanyant, el Vic es situa a 3 puntets de l'escala, que no pot badar, vull dir, s'està deixant molts punts últimament i ja té el Vic molt, molt a prop. A més, el Vic que ve amb una ratxa increïble de 4 victòries seguides, i que es situa molt a prop, i el Figueres ja es situa tercer, no? Però és això, amb un marge només de 2 punts respecte a la línia de la Superliga, que ara mateix qui queda fora amb els resultats actuals és el Palamós. Però està el Lloret, que semblava que estava lluny, ja de cop i volta està quart, vull dir que està animat. Passa molt també amb aquestes divisions, que de cop i volta les ratxes són molt tramposes, i de cop i volta un equip que semblava que estava fora es fot a dalt, i un que estava lluitant a dalt es queda fora. Diu, el Banyoles no ha creat molt de perill i el Figueres en poques ocasions s'han portat el partit. Seria bastant el resum. Si veiem el post que ha fet el club, sí, victòria a Vilatenim davant el Banyoles en un partit on hem gaudit de moltes més ocasions i que hem resolt a la represa. Continuem tercers i fins al final la Unió. Com ho veieu, això? Sí? Fins i tot l'Òscar, que comentava que ha vist un bon partit del Figueres, està d'acord amb que hem tingut moltes més ocasions. Jo crec que la victòria és merescuda, crec que hem sigut millors que el Banyoles, però jo tampoc no he tingut la sensació de que hem estat pas un vendaval ofensiu. No sé la resta com ho veieu, no sé si això, gent que ha estat a Vilatenim per aquí vol deixar la seva visió pel xat. I una mica això, veure ara els partits que ens queden. La propera jornada, ens anem a la jornada 27, ja ens quedaran només 4 partits per acabar el campionat, vull dir, quedarà molt poquet, i el Figueres, que anirà a jugar al camp del Mataró, sí? Trobarem l'Escala, que juga a casa contra el Bescanó, partit clau per ells, perquè com aquest no el guanyin ja sí que començaran a tremolar les cames. Tenim un Lloret-Manlleu i un Vic-Palamós. Aquest sí que és partit on tots dos s'hi juguen bastant. Vull dir, el Vic jo crec que la Superliga ja la té bastant assegurada. De fet, jo crec que tal com està la classificació és gairebé segur que quedarà entre els 2 primers. El tema és això, el Palamós s'hi juga entre la Superliga i el Vic es juga que si l'Escala falla estan allà per l'ascens directe, vull dir, per l'ascens a tercera i el campionat de Lliga, vull dir que serà bastant interessant. I això, no sé si algú té algun comentari més a fer sobre la jornada, sobre la situació del Figueres en general. Diu, el resultat és una mica enganyós, la Unió ha estat una mica superior al Banyoles. Sí, jo crec que és això. Jo avui, no sé com ho veieu, però a mi m'ha encantat, m'ha agradat molt
i jo sempre he estat bastant escèptic. El partit de Renyer, el partit de Marc Renyer, crec que m'ha agradat molt, més a la primera perquè a la segona de lateral li ha costat una mica més, però quan ha jugat a dalt crec que ha estat desequilibrant i que ostres, ha estat fins i tot a punt de marcar un gol de cap, que ja hagués estat l'acabose amb lo baixet que és, però ostres, crec que ha portat bastantes coses en atac i ha estat un jugador important, no? Més enllà la resta, això, Pime, la lluita habitual amb el cos a cos i això, no? Però a nivell de jugadors aportant amb atac, la veritat és que jo destacaria Renyer com el millor jugador. No sé vosaltres, recordeu que la bona gent d'afició UEF organitzen el trofeu Meti i us tocarà votar el millor jugador de la jornada. Aquesta serà només del masculí perquè el femení no ha jugat aquesta jornada, vull dir, s'ha plaçat a divendres que ve, que juguen a Vic el divendres al vespre. Vale? Doncs això, aquest seria una mica el resum breu del que ha estat aquesta primera catalana grup 1. I abans d'acabar de plegar el directe, volia, que avui ja dèiem que seria format comprimit i breu, volia fer una ullada. L'han donat televisat, jo he pogut veure la segona part i un trosset petit de la primera del que ha estat aquest Peralada de Sant Andreu. Aquí ho tenim, ara es xafa una mica amb el xat, però bueno, diu final municipal de Peralada amb resultat de 0-1, els visitants marxen amb avantatge per la tornada amb el gol de Josu als darrers minuts de partit. Resultat gens merescut, queda la tornada al Narcís Sala. Bueno, això de resultat gens merescut tampoc no estic massa d'acord. Jo l'estona que he vist del partit ha estat un partit bastant lletjot, es notava que tots dos equips es jugaven molt, però sí que és veritat que clar, quan tu comets una errada en defensa tan greu com la que ha comès el Parlada amb el gol, on Josu remata absolutament sol, en un 1 contra 1 contra el porter a la frontal de la petita, és que al final aquests errors en partits tan importants com anades de playoff et penalitzen moltíssim i s'acaben pagant. No sé si algú d'aquí del xat està mirant el partit i vol comentar alguna coseta, però jo crec que seria una mica això. En canvi, sí, això. També destacar, com sempre, la presència de l'afició de Sant Andreu, que tots sabem que és una afició polèmica. Aquí a Vila tenim, no en guardem massa un excessiu bon record, però sí que és veritat que s'ha de destacar la capacitat que tenen de desplaçament, no? Que, ostres, que allà on juguen sempre són colla i sempre fan soroll. De fet, jo mentre mirava el partit i l'escoltava, el so ambient era clarament a favor del Sant Andreu, cosa que és habitual també al camp del Parlada. És un camp on l'afició, diguem-ne, que va a l'estadi sol ser bastant d'estar assegut a tribuna i no fer massa soroll. I encara així ens feu pagar jugant a casa. El comentari d'Àlex Linyan segur que ens sona també a molts unionistes i que ja va generar, ja hem tingut situacions d'aquestes que han generat controvèrsia. Bé, ja us deia, avui seria un programa super express, faria mitja horeta jo de resum. Al final volia guardar això uns minutets per interactuar amb el xat i sobretot això, donar les gràcies a Pau Bahí, que s'ha fet follower, abans ha sortit l'alerta. Tots aquests logos tan xulos que veieu de Coach Galàctic, Coach Galàctic Sports, no? Tot el que és la imatge corporativa de Coach Galàctic la va dissenyar en Pau i és una persona que és un artista increïble, bon il·lustrador i sobretot bon amic. Que agraïm que sumi al canal i que ens hagi fet aquest follow. Doncs res, no sé, si no teniu massa cosa més a debatre per aquí, avui ho aniríem deixant, vale? Que ja, com dèiem, avui la idea era fer un directe més curtet, això sí, de cares a
recordar-vos, soc molt pesat, però ja ho sabeu que m'agrada ser-ho per anar recaltant. Hola Pau, benvingut també al xat. Veig que t'has quedat al mig de Boyer, que no has fet el follow i t'has pirat. Això parla molt bé de vostè. Com dèiem, recapitular una mica el que sona la graella, el que és la graella del canal. Tenim els diumenges normalment a les 9, avui hem canviat l'horari, però normalment seran a les 9, la tertúlia esportiva Ataca l'Espai, on analitzarem això, l'actualitat esportiva, no? Sobretot posant una especial mirada a la Unió Esportiva Figueres i intentant tocar tots els pals sempre amb un puntillo friki que tant ens agrada. Els dimecres a les 9, l'Hora Friki, de moment anem fent watch parties de la segona temporada de l'Hora de Poder, el programa que ho produïm a Empordà Televisió i que s'emet tots els dilluns a les 8:30. Doncs això, els dimecres anem fent watch party sempre amb convidats i després això, els directes improvisats que anem fent. També us diem que estem treballant alguna coseta que potser d'aquí 2 o 3 setmanetes ampliarem aquesta graella amb una nova proposta galàctica, tocant també un tema que ens agrada molt, relacionat òbviament amb el coaching i el creixement i la consciència, però bueno, no us desvetllem més. Aneu passant per aquí, aneu passant pels directes, aneu seguint les nostres xarxes i segur que d'aquí poquet ja us explicarem. Un segon, abans de plegar, és una pregunta molt interessant la que fa l'Òscar Garcia, i no sé si algú del xat té alguna resposta més que jo sobre si algú sap què ha passat amb Ousmane, que és fitxatge d'hivern, fitxatge que se suposa molt demanat, fa 2 partits que no hi és. No, Òscar, de fet fa uns quants més que no hi és, que quan juga els minuts de les escombraries, com qui diu. No sé, alguna cosa passa. També és veritat que és que tenim una manera de jugar que no juguem amb extrems purs, si et fixes. I clar, si Ousmane una cosa és un extrem molt pur. Juguem sempre amb 2 puntes que juguen molt per dintre i un mig del camp que juga més en romba que una altra cosa, intentant deixar els laterals, vull dir, les bandes pels laterals que pugen. I això jo crec que l'ha acabat deixant molt al costat i no sé si no està a la banqueta avui, els altres dies sí que hi era, no sé si avui no estava a la banqueta per un tema de que estigui tocat o lesionat. També és veritat que és un jugador pel que em consta de caràcter molt fort i no sé si haurà suposat algun problema de convivència el fet de que no estigui comptant en minuts, perquè això l'Arseni sí que pot tenir moltes coses, però vamos, de tolerància zero amb les conductes que no sumen, sempre. Diu, hem atacat per l'esquerra avui amb en Renyer i en Ferro ha fet de lateral dret profund. Sí, però fixa't, Joan, que sempre és això, tenim un lateral esquerre més curt com és Ayub, que guarda molt més la posició, i un lateral dret que intenta ser molt més profund com Ferro, que és un fals lateral dret, no? Però, de totes maneres, Renyer, tot i haver jugat per l'esquerra i a dalt, ha jugat molt per dintre. Vull dir, ha intentat jugar molt per dintre, tocar, venir més a combinar i buscar fins i tot la zona de mitja punta en moltes jugades, no? I clar, això sí que és veritat que segurament Ousmane necessita molt més camp per córrer. No sé, ho desconec i segurament ho investigarem per intentar treure l'aigua clara. Mira, són deures que ens quedem per la propera tertúlia, però sí que és veritat que queda curiós. Total, com dèiem, tornant una mica a la graella, això, diumenges a les 9, dimecres a les 9, proper diumenge a les 9 estem treballant també ja convidats i crec que tindrem una proposta bastant atractiva. Intentarem també aclarir què passa amb el cas Ousmane. I res, sense més, anirem acomiadant el programa d'avui.
ja us dic que ha estat un directe curtet, però agrair-vos sobretot a tots els que esteu, agrair a l'Òscar que li donem la benvinguda aquí a la nau, i a en Pau Vall també, per suposat que això és més que casa seva. Així que agrair-vos molt aquesta estoneta i ens veiem dimecres al proper directe on parlarem, on farem una watch party sobre l'Hora de Poder, i diumenge que ve propera tertúlia esportiva. Bona nit, ens veiem a Barraques, qui vingui, ens veiem al Rampell, qui vagi a les festes alternatives que també estan al Parc també que les gaudeixi, i com diu l'Òscar, visca la Unió Esportiva Figueres. Moltes gràcies.